A causa del darrer feminicidi d'una veïna de Manresa a mans de la seva parella, el Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat de Catalunya ha convocat un minut de silenci per mostrar el suport a la família i manifestar el rebuig davant de les violències masclistes que segueixen existint. Diferents membres del consistori molletà s'han adherit a la convocatòria davant de l'Ajuntament de Mollet. Des de l'Ajuntament de Mollet, com sempre fem, i tant de bo no l'haguem de fer mai més, ens adherim a aquests minuts de silenci per posar a final veu i per estar al costat de totes aquestes víctimes que malauradament encara hi ha per culpa de la violència masclista.